Endavant. Miri, això és un camp de mines. Això és un camp de mines. Qui les posa, les mines? L'estat espanyol. Nosaltres som els que hem de trepitjar el camp. I quan tu trepitges un camp que està ple de mines, de tant en tant has de fer un saltiró. I el que t'està mirant des de fora diu: mira, quin saltiró que ha fet, està fent el ridícul. Però resulta que si no fas el saltiró, t'explota la mina, que t'ha posat aquell. I qui en rep les conseqüències quan explota la mina i tu estàs allà a sobre? El que ha posat les mines o el que està a sobre de la mina en aquell moment? Que som nosaltres, els catalans. Doncs el que estem fent és això. Tenim un camp minat perquè l'Estat ens ha posat les mines i nosaltres estem fent totes les giragonses possibles per arribar a passar el camp i en l'objectiu que ens havíem. Però el David Fernández és una persona que es comporta amb sentit de país. Ara, la seva manera d'actuar és molt diferent de la que pugui tenir jo. Jo la seva manera d'actuar la puc respectar. Hi ha moltes coses que jo no les faria i que no hi estic d'acord, que quedi clar. Moltes coses. Però, bueno, ho respecto, no? I el que sí que puc dir és que té sentit de país amb el que jo he pogut copsar i conèixer en aquests darrers temps, no? Ara mateix no tinc per què no dir-ho. Ara mateix potser té més feeling que amb Junqueras? No cal establir comparacions. No ho puc jutjar, no ho vaig veure. No ho puc jutjar, hauria d'haver vist el moment en què es va produir. Els últims mesos ha plorat? Jo no. Jo no he plorat per qüestions polítiques, no. Ni en la intimitat, ni... Home, jo ploro per altres coses. Jo ploro, doncs, perquè m'emociono davant d'una cosa que veig que és emocionant, no? Que em toca la fibra, que em toca el sentiment. Pot passar amb una pel·lícula, em pot passar llegint un llibre, em pot passar llegint una poesia. Això em passa. Si vostè amb les comèdies romàntiques plora. Això agrada molt. Jo en aquest sentit... No, escolti'm, jo ho confesso. Vull dir, jo en aquest sentit doncs no tinc... No soc massa dur, més aviat soc dèbil. En canvi, en el món de la política, jo crec que no he plorat mai. I miri que fa uns quants anys que m'hi dedico. I he tingut motius per plorar. He tingut motius per plorar. Però no, per això no. Per això no. Per altres coses sí. I no cal dir, doncs, per temes de salut, familiars, tot això, evidentment que sí, no? Però no per la política. Per anar acabant, podem fer una mica de futurisme? Per la política penso no plorar, a més a més. I per Catalunya? Puc plorar. Jo amb segons quins actes que es toca o s'interpreta segons quina cançó o segons quin himne, puc plorar perfectament. M'agradaria tornar a veure mirar un moment la portada del decret que ens miràvem fa un moment. Aquí davant. La tindrà aquí. Aquí vostè deia convocats. Estem convocats ara? Jo no tinc la sensació de no sé si estic convocat, estic pendent de convocatòria, he saltat de la convocatòria. Senyor Capdevila, permanentment convocats. Sí. És així. Si vostè em diu convocats vol dir que ho resolem tot el 9 de novembre, doncs honestament li he de dir no. Ara, si convocats vol dir si no fem el que hem de fer el 9 de novembre quedem desconvocats, doncs també. Per tant, s'ha de triar entre això, entre seguir convocats o desconvocar-nos. De qui va ser la idea d'aquest 9-9-N? Va ser seva, com la pregunta? Va ser del govern. Fa temps que la tenien o va sortir una idea que va ser aquell cap de setmana? No, això no ho puc explicar avui. Això avui no ho puc explicar, però això sí que ho explicarem algun dia. Jo les he de valorar, doncs, amb un sentit institucional, que vol dir, si hi ha sospites de que hi ha irregularitats, doncs s'ha d'actuar a tot arreu. S'ha d'actuar a tot arreu. No és un problema de si et dius així o et dius aixà. D'entrada he de dir això. I jo crec que això és el més important. És a dir, no és un problema de si passa en un lloc o passa en un altre. Passa a Catalunya, doncs s'ha d'investigar a Catalunya. Passa a Andalusia, s'ha d'investigar a Andalusia. Passa a Madrid es diu no sé què, doncs aquest... No. I veu un excés de gesticulació judicial o policial? Bueno, això és el que s'ha dit per part d'algun partit de Catalunya. Del seu número 2? Sí, bueno, per això li dic. Però jo no em pronunciaré en aquests termes. El que sí que tinc la sensació és de que no sempre l'Estat actua amb equanimitat i també pot ser que jo estigui una mica condicionat en aquest sentit, perquè jo també n'he viscut d'històries
Jo no dic que això sigui una història, perquè cada cosa que surt, jo la primera lectura que n'he de fer és, si hi ha una sospita, la sospita s'ha d'investigar. Però una cosa és la sospita, i una altra cosa és l'espectacle, i una altra cosa és la mentida, i una altra cosa és el muntatge. I com que jo ja n'he vist de tots colors, ja no sé mai exactament on som.